estones. Diu així: orenetes nascudes de la teva paraula aletegen a l'ombra de l'últim passadís i una música pura commou el sostre gris, el silenci quadrat de les parets de l'aula. Escoltarem la veu serena dels teus versos en el difícil trànsit del temps que ha de venir. Al Mas Blanc, galeria porticada i jardí, i anirem per camins solitaris, dispersos. I evocarem la límpida cançó de joventut, un remolí de sedes al bell mig de la dansa, i els llibres que guardem en un racó perdut. Si el passat desnivella amb pes mort la balança i la vida s'apaga com el sol llaüt, la teva llum, poeta, és la nostra esperança.